Hola, em dic Alba Grabolosa i llegiré el Salm 72. Per a Salomó. Oh Déu, dona al rei els teus judicis i la teva justícia al fill del rei. Ell jutjarà el teu poble amb rectitud i els teus afligits amb justícia. Les muntanyes portaran pau al poble i els turons amb justícia. Ell jutjarà els afligits del poble. Salvarà els fills del desvalgut i esclafarà l'opressor. Tindran temor de tu mentre el sol i la lluna romanguin, de generació en generació. Baixarà com pluja sobre l'herba segada, com ruixats que porten saó a la terra. En els seus dies florirà la justícia i abundància de pau, fins que la lluna no existeixi. I governarà de mar a mar, i des del riu fins als termes de la terra. Els habitants del desert es postraran davant d'ell, i els seus enemics llaparan la pols. Els reis de Tarsis i de les illes portaran presents. Els reis de Sabà i Saba oferiran dons. I tots els reis es postraran davant d'ell, totes les nacions el serviran, perquè ell alliberarà el desvalgut quan demani auxili, i l'afligit i aquell que no té ningú que el socorri. Ell tindrà compassió del pobre i del desvalgut, i salvarà les ànimes dels desvalguts. Rescatarà llur ànima de l'opressió i de la violència, i la sang d'ells serà preciosa als seus ulls. I viurà, i de l'or de Saba li serà donat, i pregaran per ell contínuament, i tot el dia serà beneït. Hi haurà abundància de gra a la terra, al cim de les muntanyes. El seu fruit es brandarà com el Líban, i els de la ciutat floriran com la vegetació de la terra. El seu nom és etern. El seu nom creixerà davant del sol, i ells seran beneïts en ell. Totes les nacions l'anomenaran feliç. Beneït sigui Javé Déu, el Déu d'Israel. Ell solament fa prodigis. I que sigui beneït el seu nom gloriós per sempre, i que tota la terra sigui plena de la seva glòria. Amén i amén. Fi de les pregàries de David, fill de Jesè.